De Motobike Reus, som concessionari oficial de Kawasaki, Triumph, Aprilia, Peugeot i diferents marques coreanes. A la Fira de la Moto el que portem bàsicament és moto i alguna d'accessoris. Bàsicament moto de cilindrada gran i scooters, s'han fet molts contactes i bueno, s'ha tancat alguna venda, que sempre és important en aquestes èpoques.